Benvingudes, benvinguts. Un aplaudiment per a aquests valents que de ben segur aviat tornaran a coronar pilars i castells. A la de 3, us apropeu una mica al davant. A la de 3, sí. 1, 2, 3. Uau! Millor baix, deixeu. El gegantó Torres, que també ja té la samarreta de la Festa Major de Gràcia 2021, que també li queda molt bé. Afavoreix molt aquest color, aquesta alegria a la samarreta que llueix el gegantó Torres. Al mig. Sí. ¿Qué tal? ¿Con ganas? Sempre. Això és vegetarià, Vale, pues vegetarià. Pero no por servir a la casa. No, perquè sí, diferenciat. Ay, cuánta cosa. Oh, Yo también como cosas. La cosa no que vagi bé. Adéu.